Què vol dir l'adjectiu romàntic? És una paraula molt comuna al nostre parlar. Tenim comèdies romàntiques, caps de setmana romàntics, postes a sol romàntiques i marits poc romàntics. Aquest terme està lligat a la intimitat, la passió i la devoció, però també a l'obsessió, l'enyorança i el dramatisme. Trobem romàntiques les balades d'Scorpions i la història de La La Land, però també aquella parella d'avis que envelleixen plegats i la mort de Romeo i Julieta. Però quin és l'origen de la paraula? Aviam, primer una mica de turra. La paraula romàntic prové del mot llatí romanus. Aquest mot feia referència a tot allò relacionat amb el món romà, cosa amb certa llibertat d'interpretació. Per exemple, és prou habitual que en la literatura medieval es fes servir el terme romans com a sinònim de cristians. La paraula adquireix el seu significat contemporani gràcies als germans Schlegel, a finals del segle XVIII, que van començar a parlar de romàntic en contrast amb el terme clàssic, és a dir, el neoclassicisme, l'estil artístic hegemònic al moment. El neoclassicisme, tal i com el seu nom indica, proposava el retorn als mestres grecoromans i als seus cànons. L'home era el centre de l'univers, i la virtut es trobava, per una banda, en les mans de l'artista que reproduïa la natura i la realitat de forma fidedigna, i, per l'altra, els protagonistes heroics que dominaven les seves emocions a l'encalç d'un bé superior. La proposta del romanticisme fou revertir aquest model. A l'art romàntic, la natura és el centre del món i la virtut roman a les mans de l'artista que ha sapigut plasmar la seva passió i emocions a l'obra. Tal i com digué Caspar David Friedrich, l'artista hauria de pintar no només el que hi ha davant seu, sinó el que veu dins d'ell mateix. La pintura romanticista va revalorar les pintures paisatgistes, que abans eren menyspreades i associades únicament al gènere històric. Per als romàntics, la virtut no es trobava a l'adhesió a unes regles preestablertes, sinó a la capacitat d'expressió de l'artista. És per això que el romanticisme deixa enrere la formalitat i les perspectives centrals per a basar la seva composició en el color i la majestuositat. Els sentiments i la passió ara se sobreposen a l'heroïcitat i la formalitat. És per això també que tantes pintures romàntiques tenen una aura gairebé de fantasia, amb línies i perfils poc definits, colors que es barregen de forma poc orgànica i perspectives que poden semblar exagerades, com si es tractés d'un somni. I és que no hi ha cànons ni formes matemàtiques per a representar l'interior d'un ésser humà. La condició humana és molt complexa, fins i tot si l'observem únicament a través de l'individu. Tot un conjunt de sentiments, percepcions, inquietuds i aspiracions, sovint enfrontades les unes amb les altres, que la nostra realitat física no pot aspirar a representar. Aquestes es troben en un plànol més abstracte, gairebé com els somnis. Com digué el poeta Walt Whitman, jo sóc immens, continc multituds. Ok, tots tenim més o menys algun contacte amb el romanticisme i les seves obres, però què passa amb les persones darrere d'aquestes obres? Qui i com és l'autor romàntic? L'autor romàntic és intens, idealista, s'autoproclama com a rebel. També és nostàlgic i melancòlic, defuig del seu present, d'un món en canvi constant en què les innovacions tecnològiques han desconnectat l'humà de la seva part espiritual. Almenys, això és el que aquests romàntics pensaven. La seva filosofia vital parteix d'un radical individualisme que sovint els portà a una solitud autoimposada, a l'aïllament d'un món que no els entén. No sorprèn que molts d'aquests romàntics fossin profundament religiosos, tot i que en un sentit molt personal, una manera de viure la relació amb Déu molt íntima. Tampoc sorprèn que la meitat acabessin morint sols, arruïnats, cometent suïcidi o, fins i tot, morint a guerres llunyanes, com Lord Byron, considerat per molts com el romàntic definitiu. Figura-t'ho d'aquesta manera, un poeta fuckboy bisexual, tormentat i solitari, sense la més mínima unitat de responsabilitat afectiva. Un no et puto pillis que decideix marxar a lluitar a la guerra d'independència de Grècia, on mor i esdevé un símbol nacional. La meva teoria és que ho va fer perquè el paio és tan egocèntric que pensava que anar-se'n al clot així quedaria de puta mare en la seva pàgina de Viquipèdia. Si els artistes neoclàssics celebraven l'honor i els valors dels seus personatges i escenes, els romàntics parlen sobre les coses perdudes, sobre el dol, també sobre allò que s'escapa de la coneixença humana, de la insignificància de l'home. No hi ha res a celebrar, només una melancolia que no pot ser corresposta. Aquest rebuig del present sovint els portava al passat, a un passat exòtic i idealitzat, un món dominat per la natura, de vegades com a representació de Déu, i on l'ànima humana i la passió dirigeixen l'acció humana.
El pintor romàntic cerca la inspiració al món natural que l'envolta. És gràcies a aquest que els romàntics disposen d'un mitjà a través del qual expressar la seva postura al món. No obstant això, l'obra que trobo que representa millor l'artista romàntic no és una pintura paisatgista, sinó un retrat. Em refereixo a Caspar David Friedrich al seu estudi, del pintor Georg Friedrich Kersting. Com indica el títol, l'obra retrata el famós pintor en ple procés creatiu. Kersting situa l'acció a la cantonada d'una cambra, molt més íntim que situar-la enmig d'una sala. Se'ns està convidant al petit món íntim de l'artista. Pel que veiem, no és possible deduir l'espai total de la cambra, però l'espai és indiferent aquí. No hi ha gaire elements a l'habitació. Els únics que destaquen són el protagonista, el cavallet amb la pintura i la finestra. Cal parar atenció a la composició d'aquests elements. És habitual que als retrats i autorretrats d'altres grans autors la perspectiva se situï darrere d'ells, de cara al quadre, i amb el protagonista dirigint-nos la mirada. Aquí la pintura se situa d'esquenes a nosaltres, i els ulls de l'artista estan clavats a la seva pintura. En aquest cas, som nosaltres qui dirigim la mirada al protagonista. La llum de la cambra prové únicament de la part superior del finestral. La meitat inferior, que arriba fins al cap del pintor, es troba tapada. Això no és casual. El pintor romàntic no mira el món més enllà de la finestra perquè no és això el que pinta. Tot el que aspira a representar és el seu interior. No ho fa, però, renegant del món que l'envolta. Aquest univers tan immens, desbocat i inabastable és allò que l'inspira. És per això que la meitat superior del finestral roman obert, per il·luminar la seva obra. És ara quan aquella frase que he citat al començament, del mateix Friedrich, té més sentit. Alguna vegada has anat a fer senderisme a la muntanya i, després d'una llarga caminada, has arribat al cim per descobrir una panoràmica tan majestuosa que fa que les teves cames tremolin? O potser alguna vegada t'has aturat a la vora d'un penya-segat que et deixa embadalit amb la immensitat d'un mar que s'obre davant de tu? Si aquestes escenes et resulten familiar, no et costarà connectar amb la pintura romàntica. Com ja he dit abans, els romàntics es van inspirar en la natura per a satisfer les seves necessitats espirituals. La natura era un símbol de la majestuositat d'allò diví i espiritual, d'una grandesa que els humans no són capaços de comprendre o replicar, simplement de presenciar. Un recordament de la insignificància i fragilitat de l'ésser humà. A aquest concepte els pintors romàntics el van anomenar el sublim. El sublim, però, no té un significat concret. És difícil definir-lo en paraules. I és que el sublim és una experiència sensorial. Les paraules es queden curtes. És per això que hi ha hagut tants pocs autors que hagin escrit sobre el sublim, però alhora tants que n'han pintat. Hi ha molts artistes romàntics que parlen del sublim a les seves obres, però els que més han transcendit són William Turner i Caspar David Friedrich. Són dos autors molt similars, amb unes incerteses i perspectives semblants, però amb els seus estils i trajectòries personals propis. Les obres de Turner deixen de banda unes formes clares i definides a canvi de jugar amb el color i la llum. Els elements de les seves pintures es difuminen amb la resta del quadre, gairebé com una pintura impressionista, tant que, de vegades, només pots saber què és el que hi ha pintat si llegeixes el títol de l'obra. William Turner pinta la natura en relació a ella mateixa. L'ésser humà gairebé no hi té presència. Moltes vegades ni tan sols hi apareix. Ho veiem en obres com ara El gran ferrocarril de l'Oest o Tempesta de neu. En aquesta última es mostra un vaixell de vapor enmig d'una gran tempesta. El vaixell no es troba en primer plànol, sinó al fons de la composició, engolit per l'atmosfera que creen les ones del mar i la pluja i els núvols. De la xemeneia del vaixell surt una fumarada negra amb tons ataronjats que el diferencien del cel. Aquest fum, però, no té gaire presència. No és poderós. No s'escampa a través del cel. S'aprima i intenta esmunyir-se entre un temporal que sembla decidit a engolir-lo. El mateix Turner explica que ell no pretenia pintar aquella tempesta per entendre-la, simplement per a mostrar què és el que se sent. Caspar David Friedrich, per altra banda, li dona més definició al dibuix, tot i que el punt central de la seva obra són la perspectiva i la composició. La majoria de les seves pintures mostren escenaris naturals majestuosos, que reconen els seus personatges naturals, és a dir, pinta la natura en relació a l'ésser humà, que hi apareix gairebé sempre, ja sigui de forma literal o a través de metàfores, com ara tombes o edificis en runes. És habitual que Friedrich pinti esglésies en runes enmig del bosc. Fins i tot la més sagrada de les creacions humanes acabarà desapareixent.
La natura sobreviurà a tothom. Les persones de les seves pintures hi apareixen petites, sempre d'esquenes, absorbides pel seu entorn. El fet que representi així els seus personatges ens fa veure'ls a través de la seva relació amb el seu entorn, com un element més del paisatge, un recordatori no només del seu aïllament espiritual, sinó de la insignificància de l'ésser humà davant de la immensitat de l'univers. I és que les pintures de Friedrich transmeten una profunda sensació de solitud i melancolia. Curiosament, els quadres de Friedrich on hi apareixen personatges resulten més solitaris i desoladors que aquells on només es representa la natura. Hi ha moltes obres en què Friedrich ens parla del sublim, com ara la mítica Caminant sobre el mar de núvols, les tombes dels herois antics, penya-segats blancs sobre Rügen o Capvespre. Però, sens dubte, la més representativa és Monjo vora el mar. Poques vegades una pintura aconsegueix transmetre un ventall de sensacions similar: solitud i indefensió, vertigen, misteri, desolació, por a la mort o una desgràcia imminent, però també determinació, fascinació davant d'un espectacle majestuós. El quadre està dividit en 3 elements principals: el cel, el mar i el monjo. La gran majoria de l'espai està ocupat pel cel, un cel tèrbol i ennuvolat que s'enfosqueix cap a l'horitzó, segurament carregant una tempesta que queda al nostre judici decidir si s'allunya de l'escena o s'hi aproxima. El següent element és el mar, que separa el cel i el monjo. Aquest mar és fosc i revoltat. Resulta fred i hostil, no és un mar cristal·lí ataronjat com el que Friedrich pinta als penya-segats de Rügen. El monjo, minúscul, es troba a l'inferior de la composició. D'esquenes a nosaltres mentre observa l'escena. Porta una llarga túnica negra que el fa gairebé indistingible del fons. Si no fos pels seus cabells i barbes rossos, pràcticament no el podríem veure. La interpretació que fa Friedrich del sublim està lligada a la fe religiosa. De fet, Friedrich fou profundament devot. El sublim per a Friedrich és connectar amb Déu a través de la seva obra, la natura. Ser conscient de la seva grandiositat i omnipotència, però sense entendre-la. Els humans no podem entendre una obra de caràcter diví. És per això que el cel d'aquesta obra està carregat d'uns núvols que no deixen veure-hi més enllà, i que la boira i els núvols són elements tan habituals a les seves obres. El mar representa les forces de la natura. El seu rol a la composició és dividir l'obra entre el plànol diví i el plànol humà. La natura és el nexe entre la humanitat i Déu. És a través de la seva obra natural que els humans podem interactuar amb Déu. La jerarquia entre humà i natura aquí queda més que clara. El mar s'estén fins a l'horitzó i les seves ones li atorguen una sensació de moviment i dinamisme. Les seves aigües són tan fosques que el fan semblar poderós i perillós. L'humà, per altra banda, roman minúscul a l'inferior. La seva figura no té dinamisme. Està plantat com un estaquirot i forma una línia vertical que desentona amb la resta d'elements. Tot i això últim, no té manera de destacar en la composició, perquè la seva túnica negra és absorbida pel color del mar. I això és el sublim. Adonar-se de la insignificància de l'ésser humà en contraposició a un univers vast i majestuós. Pair que no són més que un detall sense importància, un detall minúscul en un esquema tan superior a nosaltres que no podem entendre mai. La industrialització fou un fenomen sense precedents. Per primera vegada a la història, la humanitat es veia amb capacitat de controlar la natura a través de la ciència, que permetia comprendre les seves lleis. La humanitat, mica en mica, començà a esfondrar els fonaments del món hostil i agressiu que l'envoltava. El planeta havia entrat a una nova fase de control humà, l'antropocè. Però aquest control no és real. No som els amos de res. Som més fràgils del que ens atrevim a admetre. El món que s'obre a partir de la Guerra Freda és un món caracteritzat per l'amenaça de l'anihilació constant. Míssils nuclears, pandèmies i armes biològiques, guerres imperialistes, la fi dels recursos hídrics i el canvi climàtic. Per primera vegada a la història, l'ésser humà ha assolit la capacitat per autodestruir-se en poc més d'un instant. No són pocs els que pensen que aquesta autodestrucció és gairebé inevitable i que ens emportarem tota forma de vida al planeta amb nosaltres. Però, de debò és així? Som realment els humans els portadors de l'apocalipsi? Es calcula que caldran 20.000 anys perquè Txernòbil torni a ser habitable per a l'ésser humà. Ningú de nosaltres presenciarà això. Hauran de passar centenars de generacions per arribar a aquest moment. I, mentrestant, en un lloc totalment inhospitable per als humans, les plantes i la natura han florit.
No hem sotmès el planeta. Aquest simplement ens tolera. I hi haurà un dia en què els nostres ecosistemes diguin prou. Tal i com els mestres del romanticisme ja ens van advertir, la natura és massa poderosa per a guanyar contra ella. Tard o d'hora, aquesta es regenerarà i superarà qualsevol adversitat. Som nosaltres els que hi desapareixerem. La humanitat no és un colós que s'alçarà impertèrrit per sempre. Tots tenim data de caducitat. Però és això dolent? Sabeu, hi ha cert confort en el fet d'entendre que ets un ésser minúscul i insignificant dins d'un univers infinit. Res no depèn de nosaltres, no tenim aquest poder, i precisament en això rau aquest confort. Imagineu tot un univers, amb totes les seves lleis, esdeveniments i formes de vida depenent constantment de vosaltres, sense ni un sol instant de descans. Els antics grecs explicaren que els déus van condemnar Atlas a sostenir el món sobre les seves espatlles durant tota l'eternitat. De debò voldries això per a tu mateix? És per això que m'agrada tornar tant als mestres del romanticisme. Aprendre a viure amb les seves lliçons potser no et farà trobar-hi cap sentit. Però bé, ja va dir Albert Camus que el que cal és aprendre a viure amb això, trobar la pau en el fet que la vida no té cap tipus de sentit, que el sentit de tot plegat l'has de decidir per a tu mateix. Atlas no podria fer això. La feixuga càrrega del món depèn d'ell. Però tu, com a ésser insignificant a un racó perdut de l'univers, et pots permetre aquest capritx.